Hola, em dic Noemí García i llegiré el Salm 59. Déu meu, allibera'm dels meus enemics. Protegeix-me dels qui s'alcen contra mi. Deslliura'm dels qui practiquen la iniquitat i salva'm dels homes sanguinaris. Perquè, heus aquí, estan a l'aguait de la meva ànima. Els poderosos s'apleguen contra mi, no pas per la meva transgressió, ni pel meu pecat, ja ve. Sense iniquitat en mi, corren i es preparen a l'atac. Desvetlla't per trobar-me i mira. I tu, ja ve, Déu dels exèrcits, Déu d'Israel, desvetlla't per visitar totes les nacions. No tinguis misericòrdia dels traïdors i nics. Tornen al vespre, udolen com el gos i volten la ciutat. Heus aquí, xerren amb llurs boques, hi ha espases en els seus llavis, perquè diuen, qui escolta? Però tu, ja ve, te'n rius, et burles de tots els pagans. La força d'ell jo guardaré per a tu, perquè Déu és la meva fortalesa. Déu, amb la seva misericòrdia, em ve a trobar. Déu em farà veure vençuts els meus enemics. No els matis, no fos que el meu poble se n'oblidés. Fes-los vagar amb el teu poder i abat-los, o Senyor, el nostre escut. Pel pecat de la seva boca i la paraula dels seus llavis que siguin agafats en el seu propi orgull i per la maledicció i la mentida que conten. Destrueix-los airat, destrueix-los, deixaran d'existir i que sàpiguen que Déu governa Jacob fins als confins de la terra. Salà. I torna al vespre, udolen com el gos i volten la ciutat. Aquests vagaregen per devorar i no s'atipen, udolen. Però jo celebraré la teva força i al matí celebraré la teva misericòrdia, perquè tu ets la meva fortalesa i el meu refugi en el dia de la meva angoixa. Força meva, a tu et lloaré, perquè Déu és la meva fortalesa, el Déu que em fa misericòrdia.